Bon dia, novament. Sembla que ja no som tants. Però, en tot cas, jo estic molt content que hi hagi el públic més que suficient per escoltar dues ponències que estic convençut que seran molt interessants, tant de la professora de la Pompeu Fabra i destacat membre del GRIMSE, grup de recerca de la Pompeu Fabra, i una de les màximes especialistes, jo diria que en la historiografia espanyola d'especialistes en història de les Filipines n'hi ha uns quants, i curiosament els pocs que hi ha, gran part estan a la Pompeu Fabra, i entre aquests pocs la Glòria Cano és, sens dubte, una de les més rellevants, i posteriorment hi haurà la ponència d'en Gennady Nepper, que encara no és doctor, però jo espero que molt aviat ho serà, precisament amb una tesi sobre Bakunin, tot i que avui ens parlarà de Múnich, que és una ciutat bàvara i alemana molt important. Potser seguint el famós llibre de Viena, però en tot cas això ja ens ho explicarà ell, i jo no vull prendre més temps perquè portem un horari gairebé perfecte i li cedeixo la paraula a la professora Glòria Cano. Bé, en primer lloc, moltes gràcies de venir amb una ponència que sembla una miqueta que no encaixa gaire amb el tema de la Belle Époque, perquè és la Belle Époque a les Filipines, però de fet, si em permeteu, jo utilitzaré la paraula, ja que les Filipines esdevindrà a partir de 1898 una colònia nord-americana, doncs utilitzaré les paraules per definir la Belle Époque als Estats Units angleses, és a dir, la Gilded Age i the Progressive Era. Ja, suposo que us han explicat, perquè jo he arribat tard, acabo de tornar de Washington i estic amb una miqueta de jet lag, suposo que ja us han explicat una miqueta què va significar la Belle Époque aquí a Europa, no? un període pacífic fins a la Gran Guerra, que comença a partir de 1871 i que arriba precisament fins al 1914, i que doncs, és una època caracteritzada per un optimisme sense pal·liatius. Aquest període, que en principi la Belle Époque amb aquesta nomenclatura molt francesa, doncs té un paral·lelisme amb els Estats Units, amb una època que és la Gilded Age, que arribaria, depèn dels historiadors, començaria cap al 1873, és a dir, amb el pànic, amb la Gran Depressió Nord-Americana, la primera Gran Depressió Nord-Americana, el 1873, amb el pànic del 73, fins alguns historiadors creuen que la Gilded Age arriba fins al 1900, d'altres classifiquen la Gilded Age des de 1873 fins al 1890, i a partir de 1890 fins al 1920 començaria una progressive era, una era progressista, que no es pot entendre sense aquesta Gilded Age. Precisament aquesta època, la Gilded Age, es caracteritza als Estats Units per una gran embranzida industrial, per l'emergència de científica, tecnològica, pels lladres, els anomenats barons lladres, és a dir, els rics, la gran riquesa que amassen uns quants banquers, industrials, enginyers, empresaris del ferrocarril, amassen una gran riquesa enfront d'una gran pobresa també, perquè als Estats Units aquesta època precisament de creixement econòmic sense precedents abans, doncs també provoca que hi hagi una gran quantitat d'immigració cap als Estats Units, doncs amb una gran pobresa. És a dir, ens trobem aquests dos pols completament oposats. Però a més, durant la Progressive Era, els Estats Units posa en marxa el que serà el destí manifest i la doctrina Monroe. És a dir, per primer cop els Estats Units es veu amb cor d'emprendre una carrera imperialista com estava passant a Europa. I precisament un dels territoris, utilitzaré la paraula territori, tota l'estona, perquè els nord-americans prohibeixen
la paraula colònia. I ells consideren que és un govern territorial, que tenen un nou govern territorial, un territori nou, però que no és pas una colònia perquè ells tenen d'altra mentalitat envers les Filipines. Aleshores, doncs, a partir d'aquí, amb la doctrina Monroe d'Amèrica pels americans i el destí manifest que els nord-americans estaven tocats per un déu, per un ens sobrenatural, per poder estendre's des de l'Atlàntic al Pacífic, doncs, i emergeix una nova ideologia durant aquesta Gilded Age, que és com William Appleman va definir, que aquesta política que s'emprèn a partir d'ara, durant la Gilded Age, doncs està basada en tres concepcions. Una, que és un impuls dels Estats Units, generosos i humanitaris, per ajudar d'altres pobles a solucionar els seus problemes, cosa que estan fent fins ara, vull dir que això no ha variat des de finals del segle XIX fins ara, tenen aquesta tendència humanitària a ajudar d'altres pobles. Un segon principi, que és l'autodeterminació, que en Woodrow Wilson, ja quan entra la Primera Guerra Mundial i ve a Europa, doncs, utilitza aquesta definició de l'autodeterminació aplicada a aquest nivell internacional. I, per últim, una tercera ideologia dels nord-americans que imposen precisament en aquesta època, que els pobles, per regla general, no poden solucionar els seus problemes si no implanten el sistema democràtic nord-americà. És a dir, que els pobles han de mirar els Estats Units com un exemple. Doncs, introduït una miqueta el tema, deixeu-me que us parli de la Gilded Age. Precisament aquest terme l'encunya en Mark Twain i en Charles Warner. Perdona, com per posar? Per aquí? Sí. Bé, aquest terme és encunyat per en Mark Twain i en Charles Warner amb una obra que es titula The Gilded Age, A Tale of Today, que es va publicar precisament quan comença la Gilded Age. Aquest és el llibre, la novel·la, escrita en col·laboració, és l'única novel·la que escriu en Mark Twain en col·laboració amb un altre autor. I precisament aquest llibre satiritza l'avarícia, la corrupció política de la postguerra civil nord-americana o guerra de successió que havia emergit als Estats Units. Precisament aquesta no seria l'obra més coneguda de Mark Twain i, en principi, quan la van concebre tant en Mark Twain com en Charles Warner, volien que aquesta obra hi hagués un seguit de cartoons, de caricatures o il·lustracions fetes per en Thomas Nast, que és ben reconegut aquest de Sam Mark Twain. Aquesta seria una representació, una al·legoria del que és la Gilded Age, l'emergència de la indústria, els sindicats, els ferrocarrils, els rics, la pobresa, és una al·legoria de la Gilded Age. Aquest és el llibre de Mark Twain, en Charles Warner i en Thomas Nast, que es va fer molt famós per il·lustracions com aquesta, One You for US Army, i que va fer un seguit de caricatures, d'il·lustracions molt crítiques amb l'administració nord-americana. Aquest és un molt ric Santa Claus. Aquest precisament és una altra il·lustració de l'avarícia nord-americana que emergeix durant la Gilded Age. Aquesta també és una caricatura de l'Abraham Lincoln, del Thomas Nast. Però finalment en Thomas Nast no va poder col·laborar amb aquest llibre de Mark Twain. En Mark Twain critica en aquesta època tota la maquinària política que emergeix durant la Gilded Age i que durarà fins a principis del segle XX, que és la corrupció política i, sobretot, l'emergència
de la maquinària del patronatge polític, d'una maquinària política on es compren vots i els bosses, l'emergència d'aquests caps que poden comprar vots, doncs castigaran sempre aquells que no els voten. És a dir, en una democràcia molt jove, als Estats Units tenim un patronatge, com aquí a Espanya seria el caciquisme o com a Anglaterra els Obliged Friends. És a dir, que tot i que els nord-americans han criticat sistemàticament el patronatge d'altres països, per la corrupció política, ells també van néixer amb aquesta corrupció política durant aquesta època, fins que es consoliden els dos grans poders, els republicans i els demòcrates. En essència, aquest període és un període de creixement econòmic. La nació s'expandeix molt més ràpidament que qualsevol país d'Europa. La segona revolució industrial fa que els salaris als Estats Units siguin, per la gent més dotada, siguin més alts que no pas aquí a Europa, i que també els rics, els empresaris, siguin més rics que no pas a Europa. És a dir, a partir d'aquí tenim un take-off, un enlairament d'Estats Units fins ara, no? Com un gegant econòmic. Per exemple, allà durant la Gilded Age neix la doctrina del taylorisme. És a dir, Taylor observa que l'eficiència del treballador està amb la màquina. Quan una màquina funcioni més bé, menys treballadors necessitaran i també s'utilitzaran menys hores. A banda del taylorisme, i tenim també una gran embranzida quant a invents durant aquesta època. Potser un dels més coneguts és el Thomas Edison, però també tenim gent com en Bayle, que va establir la companyia de telèfons, el Nikola Tesla, que inventa mecanismes elèctrics, és a dir, una gran embranzida en quant a invents als Estats Units. Respecte al creixement econòmic, trobem en aquesta època, precisament, després tornaré a aquestes perquè m'interessen per marcar un altre cop aquesta època, tenim gent com en Rockefeller, que són els anomenats barons lladres per als més crítics, en Carnegie, en Jay Gould, Clay, Andrew Mellon, en Henry Flagler, tota aquesta gent són empresaris dedicats o al ferrocarril o a companyies petrolíferes i són, com us he dit, són anomenats per als seus crítics els barons lladres. Però, de fet, perquè diuen que van fer les seves fortunes a expenses de la classe treballadora, d'una classe treballadora que cada cop era més pobra. Però, de fet, aquesta gent es van convertir en els grans filàntrops dels Estats Units, ja que molts d'ells, per exemple, en Leland Stanford va erigir la Universitat de Stanford, en Carnegie va instituir la Biblioteca Carnegie de Washington i donava el 90% dels seus guanys en aquesta institució. És a dir, que aquesta gent, tot i que tenien uns crítics que creien que van fer la seva riquesa a expenses dels pobres i els anomenaven lladres, els barons lladres, sí que també van dedicar, i això és molt, molt endèmic a la societat nord-americana, de donacions, de donar diners i donar llibres i donar tot el que poguessin per erigir institucions importants que encara són molt importants als Estats Units. Paga la pena dir
que alguns creuen que hi ha hagut una segona Gilded Age ara fa poc, és a dir, amb aquesta nova crisi econòmica, amb aquesta nova gran depressió que va emergir a partir del 2008, doncs han cregut que hi ha hagut una segona Gilded Age als Estats Units i que aquestes famílies, el Rockefeller, els Carnegie, el Flagler, han emergit un altre cop amb molta més força. És a dir, els Estats Units estan parlant d'una segona Gilded Age. També és important la Gilded Age perquè emergeixen els sindicats amb molta força. És a dir, si per una part tenim una emergència econòmica, tenim l'emergència del ferrocarril, la febre del ferrocarril, la febre de les mines, la febre de les fàbriques, doncs també tenim uns pobres que comencen a tenir una consciència de classe i també es formen grans sindicats. Sindicats que arriben a fer vagues, les vagues més grans del món. Per exemple, a Chicago, el 1886, ens trobem en la vaga més gran del món i els sindicats relacionats amb ferrocarrils van ser capaços d'estendre el malestar a tot el país, amb revoltes i amb aixecaments no gaire coordinats. A nivell polític, ja us he dit que es desenvolupen els dos grans partits encara vius avui en dia, és a dir, els demòcrats i els republicans, però sí que emergeix un third party system, un tercer sistema de partit, que era un conglomerat de partits molt petits que emergeixen durant aquesta època, però que malauradament no van tenir cap mena d'èxit. Us he dit al principi, i torno enrere, que és l'època de l'emergència del Bozism als Estats Units. No, això em sembla que vaig malament. És a dir, del patronatge polític de la compra de vots i de com aquests senyors, com aquests bosses afavorien aquells que els havien votat o donaven prebendes perquè els votéssim i els opositors els feien la vida bastant, bastant impossible. Això, per exemple, és una de les caricatures que defineix l'època de la Gilded Age, és a dir, un senyor molt grassonet amb la cara dels diners. Com també en aquesta època emergeix el sufragi de les dones es queixen de l'esmena 15, per la qual no les deixaven votar ni tampoc podien prendre cap decisió política. Aquí hi ha una al·legoria de la dona que havia d'estar a casa, no prendre cap partit polític. Això és ja una al·legoria del Senat de com el patronatge prevaleix com si fos a l'antiga Roma, al Parlament, al Congrés nord-americà. Això és un bosses of the Senate, és a dir, els senyors com es veuen els bosses en gran mentre trepitjant aquest third party system, els grupuscos més petits. Aquesta seria una altra al·legoria, com reparteixen diners i com els serps s'agenollen davant dels grans bosses. És a dir, que aquest seria una miqueta el panorama nord-americà fins al 1890. També la immigració, ja us he dit, la immigració van rebre en aquests moments un moment de portes obertes que es tanquen a principis del segle XX, precisament per l'afluència d'immigrants que van buscant el somni nord-americà, treballar amb la indústria. És per aquest motiu, per l'influx d'immigrants que arriben als Estats Units, quan el 1892 doncs s'obre l'illa d'Ellis per rebre en aquests immigrants. També paga la pena dir que si a França, amb la Belle Époque, trobem una profusió d'art i d'obres mestres molt grans, també aquí, als Estats Units, doncs trobem una mostra d'art, emergeixen moltes, per exemple, a Chicago, una arquitectura completament nova, mostra de l'art, de Winslow Homer,
per exemple, bastant semblant una miqueta al parisenc. Aquesta és una alegoria del destí manifest. Aquest és una miqueta, perquè veieu, és que vull parlar de les Filipines, no tindré gaire temps, una miqueta d'art, de l'art que emergeix als Estats Units. Realista, per sobre de tot. Precisament aquí, en Sargent, en Singer Sargent, mira Espanya com oriental i retrata aquesta dona, aquesta ballarina flamenca. La Mary Cassatt, per exemple, amb un torero. L'orientalisme també, un altre cop, amb aquesta figura japonesa. Bé, no només a la Gilded Age hi ha una emergència econòmica, també respecte a la religió, les congregacions religioses juguen un paper molt important, perquè també obren col·legis i institucions, les YMCA, les famoses YMCA, doncs sorgeixen, emergeixen en aquest moment de la Gilded Age. A la Gilded Age, doncs, li segueix aquesta Progressive Era, el 1890, que no es pot entendre sense la Gilded Age, quan ja se senten els dos grans partits polítics, els republicans i els demòcrates, quan hi ha un gran activisme social i una reforma política. És en aquest mateix moment, amb aquesta Progressive Era, quan guanyen els republicans, i els republicans sí que miren, sí que volen posar èmfasi en la doctrina Monroe, com us he dit al principi, d'Amèrica pels americans, que creuen que els americans amb el destí manifest estan tocats per la mà de Déu, per una mà divina, per poder intervenir a qualsevol país que els necessitin. És a dir, els nord-americans a partir d'ara estaran sempre al costat dels revolucionaris, d'aquells que revoltin en contra d'un poder. Tenen problemes amb Anglaterra perquè volen intervenir a la Guaiana. Tenen problemes amb França, els nord-americans, i per això, amb aquesta frase, Amèrica pels americans, és quan té més força a finals del segle XIX. Fins al punt que quan el 1898 els espanyols perden les seves últimes colònies, Cuba, Puerto Rico i Filipines, els nord-americans decideixen entrar en guerra amb els espanyols, primer a Cuba, amb el detonant que esclata al Maine, i després a les Filipines, prometent als filipins que si els ajuden a expulsar els espanyols, els hi donarien la independència. Després ho han negat sistemàticament. Aleshores, doncs, els nord-americans decideixen posseir, adquirir les Filipines el 1898. Els espanyols perden, venen les Filipines, Puerto Rico i Cuba als nord-americans. A Cuba decideixen implementar un govern indirecte amb l'esmena Platt, però Puerto Rico i Filipines, doncs, queden com a territoris, no utilitzo la paraula colònia perquè ells diuen territoris, com a territoris nord-americans a partir d'ara. Què volen fer els nord-americans a les Filipines? Doncs precisament implantar, les Filipines esdevé un laboratori, un experiment, on s'implementaran aquesta Gilded Age i aquesta Progressive Era a les Filipines. Però quan decideixen adquirir les Filipines, no tenien ni idea ni on posar en el mapa aquestes illes. És a dir, no sabien absolutament res. Per això, el 1898, McKinley decideix enviar una primera comissió d'experts a les Filipines perquè fessin un anàlisi, una avaluació del que passava a les Filipines i com eren les Filipines, per poder implementar aquesta democràcia tocada per la mà de Déu dels nord-americans. El que no s'esperaven és que els filipins
com els havien promès la independència, s'aixecarien, es revoltarien en contra dels nord-americans. Aleshores, doncs, aquesta comissió imposa un govern militar a les Filipines on hi ha una guerra que durarà fins al 1902. Aquesta primera comissió doncs, diu que les Filipines és un territori completament anacrònic, que no hi ha obres públiques, que no hi ha educació, que no hi ha una llengua unificada, que no hi ha ni tan sols una regió que prevaleixi per sobre d'altra regió. És a dir, fins a cert punt s'equivoca molt amb les anàlisis que envia a Washington. Aleshores, doncs, Washington decideix enviar una segona comissió encapçalada per un senyor que es diu William Howard Taft, que esdevindrà governador general de les Filipines, que esdevindrà secretari de guerra dels Estats Units i finalment des de 1909 fins al 1913 doncs esdevindrà el president dels Estats Units. Aleshores, doncs, quan Taft arriba, comença a intervenir a Filipines, primer prometent una indefinida, un autogovern a les Filipines i una independència futura, mai diu quan serà aquesta independència, i que implantarien els sagrats principis de la democràcia nord-americana. És a dir, els promet que tindrien dret a vot, que tindrien una educació tal com la dels Estats Units, que tindrien noves tecnologies, que tindrien una nova indústria, que farien obres públiques. És a dir, tota aquesta Gilded Age es repetiria en el seu nou laboratori, mesures higièniques, invents, fins i tot proven tots aquests avanços mèdics dels Estats Units, els proven a les Filipines, causant lamentablement bastants morts a les Filipines. Aleshores, doncs, Taft aconsegueix una gran majoria de filipins que recolzessin el sistema nord-americà. Aquests filipins han passat a la història com a, amb el nom de col·laboracionistes o americanistes. I en Taft, amb aquesta nova comissió, amb aquesta segona comissió, implanta per primer cop un sistema de govern civil. Ja els militars desapareixen de l'illa, entre cometes, i van per totes les illes prometent aquest autogovern futur i una futura independència. És a dir, els nord-americans deixen clar que ells no es quedarien a les Filipines per sempre. Aleshores, doncs, finalment aconsegueixen restablir la pau el 1902. Deixeu-me dir-vos també que la paraula guerra queda completament esborrada dels llibres d'història fins al 1998 i, en canvi, utilitzen una paraula que em sembla que ho heu sentit els últims anys molt sovint, que és la paraula insurgents i insurgència. Guerra desapareix fins al 1904, més o menys, quan estan elaborant els censos de les Filipines, el primer censos de les Filipines, s'utilitza encara la paraula guerra perquè hi ha una guerra primer amb els espanyols i una guerra després amb els filipins perquè els filipins no volien acceptar els nord-americans, s'estimaven més un altre cop retornar als espanyols i aquesta paraula, igual que colònia, doncs queda com un tabú, com a tabú, igual que també la paraula independència. És a dir, que hi ha un seguit de tabús. Però sí que els nord-americans prometen als filipins llibertat d'expressió, llibertat de premsa, s'acaben les censures, llibertat de reunió, emergència de partits polítics, tal com als Estats Units. Certament, en Taft fa un article i parla de que permet als Estats Units, a les Filipines, doncs la llibertat que emergeixin partits.
però només deixa'm un, que és el Partit Federal, que està compost per aquests americanistes, col·laboracionistes, que van recolzar els nord-americans a impulsar aquesta democràcia nord-americana. Sí que permeten el dret a vot, però amb un vet impressionant. És a dir, si us he explicat que hi ha patronatge polític, els bosses emergeixen als Estats Units, amb aquesta democràcia, també emergeixen els bosses a les Filipines, perquè només permeten el dret a vot als rics. És a dir, els mateixos que van recolzar el sistema nord-americà són els que poden votar a nivell local, perquè hi haurà un governador civil nord-americà i després a nivell provincial hi haurà un altre governador provincial nord-americà, però a nivell local permetran poder als filipins. Que es troben que amb un sistema de vot, de compra de vot, i que fan els nord-americans, en comptes de dir hem implantat la mateixa guillotina a les Filipines, no, no, la culpa és dels espanyols. Els espanyols van crear un sistema completament disfuncional anomenat caciquisme i aleshores el van deixar allà i nosaltres ens trobem amb aquest problema de no poder implantar el nostre sistema sagrat de la democràcia, perquè hi ha un sistema anomenat caciquisme. Permeteu-me dir-vos que encara aquest terme s'utilitza en tots els llibres de text nord-americans que parlen de les Filipines. És a dir, els nord-americans encara estan culpant els espanyols de no haver pogut implantar el seu sistema, aquests impulsos humanitaris que envers els filipins. Sí que permeten, sí que hi ha una llibertat de premsa, sí que emergeixen molts diaris en aquesta època nord-americana, us podria nomenar molts, tant espanyols com a filipins com a nord-americans. Que vol nos, per exemple, és un diari pro-americà que explica la història dels nord-americans a les Filipines durant aquesta època i sí que amb les imatges es veu molt de la Progressive Era i de la Gilded Age nord-americana implantada a les Filipines. Tenim diaris nacionalistes que en principi es van creure al govern filipí i al govern nord-americà i els principis nord-americans i la democràcia nord-americana, però que se n'adonen que no, que els nord-americans havien arribat per explotar la seva colònia, que era una colònia i que havien vingut per quedar-s'hi, com havien fet els espanyols el 1564. Aleshores, doncs, diaris com El Renacimiento, que és un diari pro-espanyol i un diari que és molt crític amb el govern nord-americà, finalment és prohibit i tancat i els seus editors tancats a la presó i van haver de pagar una forta multa. Després tenim el diari de la democràcia, que és el diari d'aquests col·laboracionistes. És a dir, sí que en principi els nord-americans donen aquesta llibertat d'expressió que van dir que els espanyols la van negar, que tampoc és cert. Tot sempre s'ha de mirar amb molts matisos i aleshores doncs, aquesta llibertat d'expressió entre cometes, vull dir que no van poder dir el que volien els filipins, sinó el que volien sentir els nord-americans. També els nord-americans van portar l'emergència de sindicats. Si van crear també una línia de ferrocarrils a les Filipines, tal com havia emergit als Estats Units durant la Gilded Age, doncs també es van crear un seguit de sindicats. Però aquests sindicats eren sempre qualificats d'anti-nord-americans. Aleshores, doncs sí que els permetien, però la gran majoria de sindicalistes van acabar a la presó molt sovint i encapçalant els diaris nord-americans com el Cable News o la democràcia criticant els sindicats.
No només això. Quina era, quina va ser, per exemple, la doctrina més important dels nord-americans que volien impulsar a les Filipines? L'educació. Tal com a, la, com a Estats Units. Amb l'educació d'aquests pobres indígenes, d'aquests pobres natius, que eren completament analfabets perquè els espanyols els havien mantingut per 300 anys amb un estat completament medieval i anacrònic, i eren completament analfabets, que ni tan sols havien après la llengua castellana, doncs se'ls havia d'educar amb els valors democràtics d'una democràcia com els Estats Units, i sobretot perquè no fossin cacics bosses, perquè aquest era un problema molt gran a les Filipines. Aleshores, els nord-americans van portar un regiment de professors a les Filipines per ensenyar sobretot anglès i per educar amb el sistema nord-americà als filipins. No van tenir gaire èxit fins al 1920, és a dir, tot i que hi ha els nord-americans, una de les primeres coses que fan és elaborar un censos de les Filipines, i sempre diuen que només el 9% de la població filipina podia parlar castellà, certament no és així. És a dir, els nord-americans van veure's obligats a prohibir el castellà el 1920. En primer lloc, perquè tot i que impulsar una política de llengua anglesa a les Filipines, els filipins no tenien interès d'aprendre anglès, i aleshores doncs s'expressaven els diaris que trobeu escrits per filipins són en castellà. Demanen el 1904 que la llengua oficial o la llengua franca fos el castellà, tant a les universitats com als diaris, com a la política, com al sistema judicial, tot s'expressava en castellà. Malgrat que diuen el contrari, malgrat que els informes nord-americans diuen que només un 9% de la població. Fins i tot quan arriba al poder en Woodrow Wilson, el 1913, envia amb un dels seus assessors, en Henry Ford, a que faci un informe de les Filipines, i en Ford diu que només volen parlar castellà, és a dir, que encara... Estic parlant del 1916, és a dir, porten 18 anys els nord-americans a les Filipines i encara no havien pogut implantar els seus sagrats principis de la democràcia a les Filipines. Aleshores, doncs, sí que a partir de 1920, no perquè s'imposés l'anglès o perquè tinguessin més poder els nord-americans a les Filipines, perquè de fet ja el 1920 ja no els interessen gaire les Filipines, sinó que és per una qüestió de que molts estudiants van marxar als Estats Units a estudiar, doncs sí que arriba una nova generació que ja ha estat educada en anglès, i per això l'anglès s'imposa a les Filipines, i ara els filipins són incapaços de llegir els seus avantpassats en castellà. Us he de dir que, malgrat que a la Gilded Age hi ha una emergència d'art i de galeries d'art als Estats Units, durant aquesta primera època, el que seria la Gilded Age i Progressive Era, fins al 1920, no hi ha una gran profusió artística a les Filipines. Sí que amb els espanyols, emergeixen figures com en Rizal, que escriuen grans llibres, herois com en Rizal, que escriu el Nolime Tangere, que escriu el filibusterismo, pintors com el Luna, que s'eduquen a França, que venen aquí, que fins i tot els catalans van comprar obres que després en Franco, tot i que la va comprar a Catalunya, l'obra la van portar a restaurar a Madrid, i en Franco, com tot era seu, doncs la va regalar a les Filipines, i nosaltres que vam gastar 20.000 pessetes amb l'obra, l'obra és ara Filipines d'en Luna. No puc parlar de que hi hagi una gran profusió d'art en aquesta època de la Gilded Age.
sí que després els nord-americans van impulsar el seu art, però no puc parlar d'una efervescència artística a les Filipines en aquest sentit. Doncs, davant aquest panorama recolzat per als republicans, que els republicans sí que porten fins a l'últim punt la doctrina Monroe, si us he parlat, ho he repetit diverses vegades, la doctrina Monroe, Amèrica pels americans, en Roosevelt diu el mateix el 1904 quan guanya les eleccions i diu de les Filipines, the Philippines for the Filipinos. Ho van malinterpretar de tal manera els filipins que van creure que els nord-americans estaven disposats a donar-los la independència. I hi va haver un altre moviment, no hi va haver una guerra civil, però sí que hi va haver un moviment de revolta social a les Filipines tal que van haver de tornar a enviar i en Howard Taft va haver de tornar a les Filipines per pacificar un altre cop les Filipines. La democràcia tampoc es podia implantar aquesta democràcia, aquests sagrats principis dels nord-americans a les Filipines per un altre motiu. Hi ha uns lladres també que van ser fomentats pels filipins, ells, els nord-americans els anomenen los ladrones, fins i tot el Cable News, que és un diari nord-americà o subvencionat per als nord-americans, utilitza la terminologia espanyola, per tota la llegenda negra s'utilitza la terminologia espanyola. Doncs utilitzen la paraula ladrones, ladrón, i aquests ladrones era encara un petit moviment de revolució de gent que no va voler rendir-se als nord-americans. I van ser perseguits per una policia que també va ser implantada pels nord-americans que van anomenar Constabulary, que era una policia governada, encapçalada per un nord-americà, per suposat, però sí que van cooptar filipins natius per recolzar aquesta policia. Va causar estralls aquesta policia, va ser duríssima. Va reprendre els filipins d'una manera que mai els espanyols ho havien fet. Aquest panorama dura fins al 1913. És a dir, els republicans sí que van mantenir el Manifest Destiny i la doctrina Monroe fins al 1913, que arriba, guanya les eleccions per primer cop un demòcrata, que és en Woodrow Wilson. En Wilson realment no estava gaire interessat a les Filipines, és a dir, quan esclata la Gran Guerra, la Primera Guerra Mundial, doncs ell mira cap a Europa, tot i que en Bryan, que va ser durant tots els anys que van guanyar els republicans, durant l'època de McKinley, de Roosevelt, va ser el candidat demòcrata a la presidència dels Estats Units, va continuar sent la mà dreta d'en Woodrow Wilson quan guanya les eleccions, tot i que en Bryan s'hi nega sistemàticament a que s'entri a la Primera Guerra Mundial, en Woodrow Wilson té molt clar que volia mirar cap a Europa i portar aquests principis sagrats de la democràcia cap a Europa. És a dir, l'autodeterminació, el self-government. Aleshores, doncs, les Filipines passen en un segon lloc, fins al punt de que a partir d'ara s'implanta una nova política que s'anomena filipinització, és a dir, decideix donar autogovern als filipins i que els filipins, tot i que hi haurà un governador civil nord-americà, sí que dona poder
als filipins. Els republicans, de seguida, a partir de 1913, es tornen com bojos quan veuen aquesta política, comencen a criticar en Woodrow Wilson, comencen a publicar llibres en contra dels demòcrates que no poden impulsar aquesta política de filipinització perquè hi ha una cosa anomenada caciquisme que prové de l'època dels espanyols, perquè els filipins són incapaços d'autogovernar-se, perquè els filipins no estaven educats, perquè els filipins no sabien el que era una democràcia. És a dir, que hi ha una profusió de llibres impressionants en contra d'aquesta política de filipinització que sí que es mantindrà fins que tornen a governar els republicans a les Filipines. És a dir, que en Woodrow Wilson fa informes, envia comissions perquè facin una avaluació de les Filipines, sí que aconsegueix també doncs, que els filipins entrin a la Primera Guerra Mundial i que s'assabentin i que se n'adonin de tot el que passa a Europa, sí que aconsegueix convèncer-los i sí que els filipins tenen molt de respecte a Woodrow Wilson perquè els dona aquesta llibertat, però quan arriben un altre cop els republicans, aquesta política de filipinització és completament soscavada. És a dir, tornen enrere. Però sí que aquí ja, a partir de 1920, que és quan acaba aquesta Progressive Era, és quan ja veiem que sí que les Filipines podem dir que s'està americanitzant, que sí que ja comença una Commonwealth, que sí que hi ha el laboratori, l'experiment de la Gilded Age, l'experiment d'aquesta Progressive Era a les Filipines, sí que estava ja començant a donar els fruits. Ja hi havia una educació en anglès, ja hi havia un idioma que era l'anglès, i ja hi havia aquest sentit de mirar més cap als Estats Units que no pas cap a Espanya. Gràcies.